I abans que el musical Spamalot s'acomiadi del Teatre Victòria de Barcelona, volem recordar la visita d'un dels seus responsables. Sovint reconeixem el seu rostre, però no sempre el seu nom, Eric Idle. No són els Monty Python, sinó el Tricicle. I amb ells, Eric Idle, integrant d'un dels grups britànics de comèdia més carismàtics de tots els temps. Idle va venir fa uns mesos per donar suport a l'estrena del musical Spamalot a Barcelona. I el balanç, ara que està a punt d'acabar, és que aquí ha tingut el mateix èxit que la resta del món. Spamalot és infal·lible. Metafòricament, es podria dir que sí, que Spamalot és el Sant Graal, perquè la gent s'ho passa bé, riu, se'n va de bon humor i torna a la quotidianitat més contenta. És una bona metàfora. Alto! Idle, juntament amb John Dupré, va adaptar Los Caballeros de la Mesa Quadrada i la va convertir en musical, perquè a més d'actor és escriptor, músic, creador, cantant, lletrista, en fi, un humanista del segle XXI. Tanto conocimiento me asombra, Sir Bederber. Explicadme de nuevo cómo puede evitarse un terremoto con la vejiga de una oveja. Muy sencillo, jo m'avorreixo amb facilitat. Per això em creo sovint, amb la imaginació, un món de problemes per solucionar i d'idees per desenvolupar. Em relaxo així, perquè em vaig passar 12 anys en un internat. Era bastant horrible i llegir, aprendre, pensar, escriure i crear era la meva manera d'escapar-me a un univers d'una certa satisfacció. I encara que sembli mentida, els Monty Python estaven molt ben organitzats. Érem un equip, sobretot de guionistes, una comuna de guionistes. A Monty Python el guionista és el rei. Per això és un grup tan especial. No pensàvem en el repartiment fins que teníem el guió acabat. Si no ho fas així, la gent defensa certes escenes perquè les interpreta ella. Però en general teníem bastant clar qui havia de fer quins papers i de vegades érem molt generosos. La gent et deia, fes-lo tu aquest paper, que el fas molt bé. En Terry Jones em va regalar aquella àvia protestant del sentit de la vida a mi. ¿Qué somos nosotros? Protestantes, y a mucha honra. ¿Y por qué tienen ellos tantísimos hijos? Pues porque cada vez que tienen relaciones sexuales tienen que tener un hijo. Nosotros hacemos lo mismo, Harry. ¿Qué insinúas? Que nosotros tenemos dos hijos y hemos tenido dos veces relaciones sexuales. Dissolts ja fa molts anys, els Monty Python han deixat per al benefici de la humanitat una gran dosi de sentit de l'humor i moments clau de la història del cinema, com aquest himne inoblidable. Always look on the bright side of life. It comes from when we were writing. Quan vam arribar al final de la vida de Brian, va resultar que tots acabàvem crucificats. I vam dir, com es pot acabar aquesta pel·lícula? I jo vaig dir, amb una cançó, potser. Havia de ser una cançó molt alegre, una mica d'estil Disney, xiulant la melodia, perquè era el final més absurd possible. I va funcionar perquè compensa una mica tota la resta. És com si diguessis, vinga, que això s'acaba. Estem pràcticament morts, però encara som aquí. Disfrutem aquest últim minut, perquè és la realitat de la vida humana. Ets pols i en pols et convertiràs, això diuen. A mi m'estàs deprimint. Au, no us feu mala sang. Vinga, mira, és el final de la pel·lícula. Per cert, si voleu el disc ja és a la venda.